Hola, nois i noies. Avui és Sant Jordi i jo, en comptes d'estar explicant contes una mica per tot arreu, com em passa tots els Sant Jordis, estic tancadeta a casa amb la meva rosa i el meu drac. Què us sembla? Però no em penso quedar sense contes. I tampoc deixaré que vosaltres, si us ve de gust sentir-ne, us quedeu sense. Tot i que avui tindreu contes per donar i per vendre, perquè ja sé que les xarxes en van plenes. Però jo, si us sembla bé, us n'aniré explicant durant tot el dia. I si us ve de gust escoltar-me, doncs m'escolteu. Vale? Ara, per començar, i com no podria ser d'una altra manera, us explicaré un conte del Rodari, que segur que m'heu sentit explicar moltes vegades, però em sembla que aquí, per Instagram, no l'he explicat mai. És un que es diu La guineu fotògrafa. I explica que fa molt i molt de temps, en una granja, hi havia una família de gallines que eren guapes, guapíssimes. Unes plomes blanques, uns colls flonjos, uns becs carbasses, unes crestes vermelles. Eren tan guapes i ho sabien tant que tenien moltes ganes de posar un retrat ben gros en el seu galliner perquè tothom s'assabentés que eren la família de gallines més guapes de tota la comarca. Però clar, ja ho vam provar, de dibuixar-se amb plastidecors, amb llapis de colors, fins i tot amb pintures a l'oli. Però mireu, en comptes d'un retrat d'una família de gallines, semblaven un retrat d'una família d'ous ferrats. I clar, això dona una mica de mal rotllo a les gallines. Es veu que estaven un dia pensant i rumiant a veure com podien aconseguir tenir un retrat de tota la família que sortissin la mar de guapes, quan de cop van sentir que allà lluny del camí que s'acostava a la granja on elles vivien, algú que deia: «Ja ha arribat la guineu fotògrafa, la millor fotògrafa de tota la comarca!» Quan van sentir allò, les gallines, ja me les teniu, que van sortir totes corrent ràpid del galliner i se'n van enfilar al camí de la granja que portava cap a la sortida per veure aquella fotògrafa que deia que havia arribat. Ah, sí, es van plantar davant de la tanca i van dir: escoltin, nosaltres, senyora fotògrafa, nosaltres la necessitem. A mi em necessiten, va dir la guineu. Penseu que sóc la guineu fotògrafa, la millor fotògrafa de tota la comarca. Sí, a vostè la necessitem, a vostè, mirin. Com pot veure, som una família de gallines precioses, qualsevol. No n'hi ha cap que sigui més guapa que l'altra. Som totes meravelloses, sensacionals, i som tan guapes, que volem que tothom ho sàpiga. Volem fer-nos un retrat, penjar-lo allà a davant de tot del nostre galliner, perquè tothom, quan se passi, sàpiga que aquí viuen les gallines més guapes de tota la comarca. Ah, sí, perfecte, va dir la guineu. A veure, posin-se juntetes, i totes les gallines li mostren allò, que es van apilotonar totes una al costat de les altres, allà estivant a l'olet. I la guineu va agafar la seva càmera, va enfocar, i els va dir: «Ai, espera, sou precioses, magnífiques, quedarà un retrat sensacional, però estic una mica massa lluny. I vostè», li va dir a una gallina, «vostè té una cresta tan vermella i tan lluent que si no m'acosto una mica més no es veurà prou bé. I vostè», li va dir a una altra de les gallines, «té aquí sota el coll unes plomes esponjoses i flonges que des d'aquesta distància no s'apreciaran, així que m'acostaré una mica més». «Ah, sí, acostis, deien les gallines. I la guineu va fer un pas més, 2 passos més, i es va quedar ben a prop de les gallines. «A veure, posin-se bé totes juntetes, li va dir la guineu a les gallines. I les gallines allà, sense respirar per no sortir mogudes a la foto. La guineu va agafar la càmera, va enfocar, «Oh, sí, ara diria que ja queden bé. Doncs vinga, a la de 3, jo comptaré 1, 2, 3, vostès aguanten la respiració, es posen tan guapes com puguin i jo els hi faré la foto, d'acord? Oh, sí, deien les gallines. Va, vinga, el que feu, va en foco, A la 1, a les 2, tothom ben quiet, A les 3 i... nyam. Es va cruspir totes les gallines. I és que, esclar, les guineus de fer fotos jo no sé si en fan, però de menjar gallines
se'n fan un fart. I conte contat, aquest primer conte de Sant Jordi s'ha acabat. Fins aquí una estona.